Som l'empresa Pal Robotics, una empresa de Barcelona, i el que hem vingut a ensenyar avui a la Mobile Week de Badalona és una miqueta la col·laboració que estem duent a terme a l'Hospital Municipal de Badalona, sobretot en temes de desinfecció o després en temes més d'interlogística, que diríem, en tema de transferència de menjars, en tema de transferència o transport de medicaments, material sanitari. El que busquem amb aquesta col·laboració amb BCA és aquesta tecnologia que fem a casa nostra, aplicar-la també aquí i sobretot perquè parlem el mateix idioma i al final les necessitats les tenim igual aquí que a fora, o malalts els tenim igual aquí que els tenim fora. Llavors per això aquesta iniciativa que té BCA amb nosaltres de voler innovar, de voler portar la nostra tecnologia a les seves instal·lacions i al final poder aportar un valor afegit tant en una empresa com en una altra. Amb BCA, com us dic, vam començar l'any passat, amb tot el tema de la pandèmia, del Covid, és on, diguéssim, va ser un tractor, un accelerador d'aquestes sinergies entre les companyies i actualment estem treballant amb tot el tema de transport de material. Aquestes tasques que estan fent actualment els infermers, treure'ls aquesta feina que no aporta valor i que puguin estar molt més amb els pacients, que al final és el que aporten valor afegit. Vull dir, al final el robot és capaç d'aportar aquest material als llocs de destí que són necessaris i reduir aquests temps que no aporten als pacients.